La Festa dels Tres Tombs es reinventa per mantenir aquesta tradició, encara que aquest any no es pugui fer l'habitual passeig pels carrers de Terrassa. Amics de Sant Antoni Abat i l'Ajuntament han treballat en un seguit d'activitats que tindran lloc la darrera setmana de febrer. Una de les més destacades és l'edició d'un llibre infantil amb una clara vocació pedagògica, en el que el protagonista és un nen i el Rocky, un cavall petit. La intenció és que fos un conte actual i proper amb algunes pinzellades en paraules més específiques que tenim en el món del cavall, que estan expressades amb il·lustracions. Aquests dibuixos formaran part d'unes activitats per a les escoles que ho muntarem amb un PDF per poder-los enviar i que els nens i nenes podran pintar i dibuixar i inclús respondre algunes preguntes de comprensió. Aquells dies, a més, hi haurà maniquís vestits de carreters als aparadors de diversos comerços de la ciutat. En ells, els clients que hi comprin podran entrar en un sorteig per a una passejada en carro pel bosc de Can Bonvilà. En aquests passejos pel bosc treballem també junts amb cultura i amb benestar animal, perquè sempre tot succeeixi sobre un control per al benestar dels cavalls, en aquest cas, perquè no pateixin estrès i perquè compleixi tota la normativa indicada per la seva protecció. El dissabte 27 de febrer es mantindrà la missa de cada any al Sant Esperit a les 8 de la tarda.